En algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Salutacions, amigues i amics. Un dia més estic feliç d'estar amb vosaltres i us sento molt propers, com si les ones de la ràdio ens acostessin, com ha de ser. Doncs aquest programa ho faig per la necessitat personal, però va destinat tant per vosaltres com per mi. La trista experiència ens uneix i junts anem a procurar que el dia a dia ens sigui una miqueta més fàcil. Soc Alicia Catalán i desitjo poder-te donar idees perquè el teu temps tingui sentit, siguis més alegre i la teva ment aconsegueixi tenir pau. Aquesta pau que tant necessites, sobretot en aquests moments. El nostre programa persegueix, com et repeteixo cada dia, aconseguir que siguis amable amb tu. Una manera de dur a terme aquesta amabilitat i d'aconseguir-ho és planificant la teva jornada. Així aconseguirem fer-lo el més feliç possible dins de la situació que tant tu com jo estem vivint. Per la meva experiència et diré que no te'n vagis al llit sense haver fet un pla per al dia següent. Podem utilitzar una agenda, si estàs acostumada a utilitzar-la, o un quadern en el qual tu mateix vas posant la data, o un pòsit a la porta de la nevera. Els homes que travesseu aquesta terrible circumstància també podeu provar aquest mètode d'agenda. Jo he trobat aquests quaderns dues utilitats. La primera, planeges la teva jornada del dia següent. La segona, em serveix per recordar què he anat fent i com vaig avançant amb la meva lluita per adaptar-me a la meva nova vida. Però, a més, podem trobar una tercera. Ens recordarà les nostres visites al metge, la perruqueria o avisos a professionals que ens han d'arreglar alguna cosa a casa. En aquestes fulles que ara estan buides, pots projectar els plans per demà i, amb el pas del temps, en elles trobaràs moments de trobada amb la gent que t'estimes, cites per anar al cinema, teatre, excursions, prendre un te, anar a veure un museu, visitar algú a casa. Un consell útil és que quan a la nit anterior revisis què faràs l'endemà, procuris sobretot al principi evitar comprometre't amb activitats que impliquin un alt grau de concentració o que requereixin tenir cura de persones malaltes, llevat que pensis que realment pots. Potser et trobis encara una mica massa vulnerable com per manejar-te bé davant situacions de malaltia o de probable mort. Per això, has de posar molta atenció i ser molt selectiva amb els treballs referents a cura de malalts, abans que passi un any de la teva pèrdua. Tracta d'evitar-los, si no t'és realment imprescindible. Al principi, has de triar projectes alegres, que et distreguin, que es puguin fer a curt termini, perquè així és menys probable que els abandonis i sentis el fracàs. Recorda que es travessa una etapa de molta sensibilitat emocional. Els records afloren amb rapidesa i poden ser contraproduents per a aquella persona a qui intentem ajudar. Marca també a l'agenda un temps per pensar en la teva economia, si cal millorar-la, què pots fer per trobar una solució. Una economia sanejada lleva moltes preocupacions i pot proporcionar moltes satisfaccions. Si no treballes i la teva edat i salut t'ho permeten, seria fantàstic el que pensessis en algun treball a mig temps, sense gaire esforços. És evident que tal com està la situació actual, amb tant d'atur i prudència empresarial, no és fàcil. Però no pensis mai que és impossible. Potser no trobes el treball que somniaves. Però sí una cosa que t'ajudi a responsabilitzar-te, t'obligui a sortir de casa i a portar la teva economia una petita ajuda. A més, recorda, el primer treball és buscar feina, ja que t'obligues a sortir i a organitzar on aniràs, a quines portes trucaràs. Però això sí, valora molt si és el moment. Primer has de ser conscient de si ja estàs preparada per això.
Un altre consell important és enriquir la teva vida mental i espiritual. Et donarà pau i esperança. Alguna cosa que necessites com l'aire en aquests moments. Amb esperança, la teva vida tindrà sentit de nou. Tots coneixem la dita «Mentre hi ha vida, hi ha esperança». Permeteu-me dir-vos que si no hi ha esperança, no hi ha vida. Si no tenim res pel qual lluitar, estem morts. Com a cristiana, he trobat forces en les promeses de la Bíblia, on es promet que no hi haurà més plor, dolor ni por, i que tornaràs a veure la persona estimada. Comparteix aquests pensaments amb els teus companys de viatge per aquesta terra, ja que sempre trobaràs persones amb problemes. Consolant els altres, et donaràs compte de que el que estàs vivint és de vegades més senzill que el que viuen altres persones. Comptem avui també amb la presència de la nostra psicòloga de capçalera, Carol. Benvinguda. Gràcies, Alicia. Com estàs? Molt bé. Què penses tu sobre l'organització de la nostra jornada? Penso que l'organització en una situació tan difícil com és el període de dol o el període de viduetat és molt encertat, perquè en la nostra vida ha de veure un ordre i una organització. Si hi ha de normal, si hi ha de rutina, hi ha un ordre, en aquest període, que és una situació difícil, també hi ha d'haver un ordre. En la rutina de vida diària no farem en el mateix ritme que en aquest moment, que és un període més difícil. Per tant, hem d'agafar un rumb, un camí per on anar. No hi ha pressa, es pot fer amb un ritme lent o amb un ritme ràpid, depèn de cadascú. Però és important que hi hagi una organització perquè això ens donarà certa tranquil·litat a la nostra ment. Perquè si no hi ha organització, si no hi ha estructura, sí que ens pot portar a problemes de salut mental. Suggerent-nos tu com començar un dia normal, quins pensaments o quina frase estrella seria bo per nosaltres i per als nostres companys vidus? Abans fins i tot de llevar-nos. Penso que no hi ha una frase estrella, però hi ha una frase per cadascú. Per exemple, jo que sóc cristiana, per mi començaria agraint a Déu la vida que tinc i l'aire que respiro. Ara mateix se'm ve a la ment un verset de la Bíblia que diu «Tot el puc en Cristo que em forteix» o «Jehovà és el meu pastor, gens em faltarà». Això, aquest pensament, em dona força personalment, personal, em dona força per llevar-me. Clar, que jo no estic passant per aquesta situació, però sí que em puc posar en la situació d'una persona vídua o vidu i ens pot donar una mica d'energia al sentir que hi ha algú que ens guia. Perfecte. Crec que és molt encertada aquesta resposta. I si es presenta el cas que al despertar l'ansietat ens ataca, dona'ns algun consell professional per fer-hi front i que no ens dongui tot el dia? Si ens ve l'ansietat és algo inconscient. L'ansietat no és perquè se m'ha mort el meu marit o se m'ha mort un familiar i automàticament em ve l'ansietat. L'ansietat ve per pensaments que no hem sapigut reconduir en el seu moment. Per això és tan important reconduir aquesta etapa, aquest moment de dolor, viure'l, sentir-lo i, si em dona l'ansietat perquè no he sapigut reconduir aquest pensament o aquesta conducta, el consell que jo dono és una bona respiració. A mi m'ajuda i per l'experiència sé que a altres persones també els ha ajudat. En primer lloc, respirar profund, omplint l'estómac d'aire, aguantar uns segons, mentre més millor, mentre menys segons estigui aguantant, més efecte farà. I després deixar anar l'aire per la boca, però molt lentament. Repetir la seqüència 3 vegades mínim. Després aixecar-me, posar-me de peus, estirar els braços a dalt
i als costats com si m'estiressin. Sentir com la sang corre per les meves venes. Uns segons. Fes-ho i comprovaràs que funciona. Et garanteixo que ho provaré. Gràcies un cop més per les teves aportacions al nostre programa. Les apreciem moltíssim i, sens dubte, tots les posarem en pràctica. Estimada amiga, estimat amic, estima't, valora't, edifica i estimula la teva autoestima i fes-ho amb el que tens, no amb el que et manca. Reconeix les teves virtuts i, sobretot, sigues amable amb tu. Obre el teu cor a les petites meravelles quotidianes. I no em faltis al proper programa. La teva companyia m'estimula a preparar-lo. Parlarem de més coses que ens ajudaran a apropar-nos al sol que volem trobar i desitgem per la nostra vida. Fins al proper programa. Gràcies per ser-hi. T'espero. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.